Com la següent història, prenguen nota. Si tenen ganes de descansar, de menjar bé i de descobrir un raconet encantador, els proposem que vagin a Alcalà de la Jovada, a la muntanya de la Marina. És un poblet amb molta història. De fet, encara hi ha vestigis de quan els moriscs vivien allí. Carolina ha anat a visitar-lo i ens el mostra. La vall d'Alcalà està formada per Alcalà de la Jovada, que és on estem nosaltres, i Benialla, un poble que està molt pròxim. La gent d'ací conta que ací va néixer Alarrach, el moro dels ulls blaus, que va lluitar durant molt de temps contra Jaume I, qui va acabar desterrant-lo. A 600 metres trobem la Zubieta. Ací estava el poble on vivien els musulmans després convertits al cristianisme. Avui en dia és un dels pobles moriscos millor conservats. Vostès tenen molta influència morisca, eh? Encara queda molt en el poble, d'eixes arrels. Sí que queden, quasi tots som descendents d'ells, vamos. Sí. D'ells i de les Isles Balears, això quan es va repoblar va vindre molta gent de fora. En època de l'Alarrach hi havia 7 pobles, que la Zubieta era el principal, però ell on tenia el fort va ser en el poble, el que és l'església i tota hasta la torre que es comunicava. Ell tenia les seves dependències i, sense eixir de les dependències, passava a l'ermita. Esta iglesia, que ara és la iglesia, però en època de l'Alarrach això era la seva mesquita. La mesquita, sí. Entonces era mesquita. Per això el campanar no és torre, perquè eren entonces com antes, que així hi ha persones que han vingut i han dit, ai, que llàstima campanar, és bo que ha caigut. Diu que no ha caigut, que és torre. Sí que està gelada. Esta és d'ací del poble? L'auia, claro, però ve conduïda així el poble perquè la cimenta està molt més amunt, per a la serra, i entonces així arriba gelar. Identifiquen molt vostès a l'Alarrach, la cara i tot ahí. Sí. Sí, eixa cara, quan ve l'estiu, la neteja, les dones la netegem i la fem, fa goig de veure. Eixa font, això era la font de tota la vida. Ahir, els xorros aquells, tota la vida les dones han anat a pourar-hi allí, en cànters i botitjons, i ahir bevien els animals. Amparín, i així el que té este poble és que anem caminant i veiem cases molt boniques i amb molta història. Per exemple, esta. Així era l'antic molí? Sí, això era un antic molí. La gent, per pastar, venien en el blat, molien la farina i venien d'altres pobles, i la raxa pels animals. I ara no n'hi ha ningú al carrer. Ara, en el fred que fa, qualquiera És molta la gent que ve a conèixer la història dels moriscos. Per això, al restaurant La Vall ofereixen un menú d'eixa època. Ara vas a preparar-te una ensalada o una amanida que es feia antigament, que era en les vegetals silvestres. En aquest cas, avui farem de ruca. Perquè la ruca era que l'agafaven de la serra mateixa. Exacte, directament. És un aliment que hem tingut 12 hores, val? En all i llima. Era com ho feien els moriscs? Exacte. Oli i sal, val? Lídia, quina cassola d'arròs al forn més bona que m'has preparat, eh? No és arròs, eh? Ah, no, això què és? Això és cassola de sèmola de blat al forn. Serien les arrels de l'arròs. Es cuina tal qual, igual que l'arròs al forn, el que es canvia l'arròs per el blat i el cerdo per el que és el corder. Està molt bo, eh? Sí. Lídia, i això que estic agafant, això què és? Això són albergines. Són albergines cruixents i porten molt de melassa, melassa de canya també, i molta espècie de pebre. I les postres, pastís de carabassa i monjàvena. Ja ho han vist, tranquil·litat, història, bon menjar i bona gent. Què més es pot demanar?